L'administració electrònica ha representat un avenç en diversos aspectes, però hem reproduït a internet el model de tramitació que teníem en el món del paper, que està centrat en l'administració. Per això, cal abordar ara la transformació digital, el pas cap a una administració digital centrada en la ciutadania i que sàpiga utilitzar la tecnologia per millorar els seus serveis. L'objectiu és oferir serveis digitals totalment intuïtius, que responguin a les necessitats de la ciutadania i que qualsevol persona pugui utilitzar sense haver de llegir manuals ni rebre assistència. Perquè l'administració pública digital sigui efectiva, cal adoptar una metodologia adequada a l'era digital. És el que coneixem com Design Thinking, que vol dir pensament del disseny. És l'aplicació de principis i tècniques de disseny de productes i serveis. La Guia de Serveis Digitals és l'eina que la Generalitat de Catalunya ha creat per dissenyar serveis que s'ajustin als fets de la vida de la ciutadania mitjançant l'empatia i la proactivitat per superar el model clàssic dels tràmits administratius. Es tracta d'una metodologia de disseny de serveis digitals que gira entorn a tres eixos: principis, passos i eines. Les claus per dissenyar un servei digital. La metodologia de disseny de serveis implica un canvi cultural, una manera concreta d'entendre els serveis públics. No es tracta d'actualitzar un determinat procés o tràmit administratiu. Es tracta de dissenyar un servei que doni resposta a una necessitat ciutadana. Els serveis digitals han de ser omnicanals, és a dir, accessibles des de qualsevol canal per a qualsevol persona. Tothom els ha de poder comprendre i utilitzar. No parlem només de problemes de visió, sinó, sobretot, d'emprar un llenguatge planer, que no és el llenguatge administratiu estàndard. Els serveis digitals també han de ser personalitzats. Els serveis no han de ser iguals per a tothom. Cal que siguin proactius, perquè s'han d'anticipar les necessitats de la ciutadania. També cal que siguin simples. Cal minimitzar passos i documents i han de ser datificats. Hem d'assegurar-nos que no demanem dues vegades una mateixa dada. D'aquesta manera evitarem tràmits administratius complexos i repetitius. Les etapes d'un servei digital. El cicle de vida d'un servei digital té 5 fases. En primer lloc, analitzem i definim com serà el servei. Construïm els elements necessaris i ens assegurem que tothom està a punt per començar a prestar el servei. Un cop en funcionament, atenem les incidències i les consultes i fem petits ajustaments. Un cop l'any, revisem els indicadors i veiem què cal millorar. I així comença el cicle de millora contínua. Veiem la fase de disseny amb un exemple. Ens encarreguen implantar telemàticament el tràmit de renovació del carnet de boletaire. La primera fase és comprendre i analitzar. Cal assegurar-se que entenem tot allò relacionat amb el servei. Per fer-ho, n'hem de parlar amb la unitat responsable i consultar els indicadors sobre el servei. Què en sabem a l'oficina? També hem d'esbrinar com utilitza el servei la ciutadania. No n'hi ha prou d'imaginar-ho, sinó cal preguntar a la ciutadania com se sent, com és la seva experiència d'usuari, quines dificultats té. Hem d'estar atents a com es resolen necessitats semblants en altres unitats, administracions o àmbits socials. Hem d'explorar i aprendre. Posteriorment, hem de redefinir l'encàrrec inicial. Tornant a l'exemple, renovar un carnet és un tràmit administratiu. L'emissió de carnets de plàstic i la seva caducitat són només unes de les solucions que pot adoptar l'administració per regular una activitat. L'encàrrec ha de quedar reformulat en forma de repte i cal incorporar les observacions de la fase anterior. Per tant, en l'exemple, el repte podria ser facilitar una recol·lecció de bolets que no perjudiqui el medi ambient ni la salut. Un cop acotat el repte, entrem en una etapa creativa, en què les idees toparan amb els límits tecnològics o normatius actuals. Haurem de fer servir tants elements reaprofitables com es pugui. Les idees de solució es materialitzen en forma de prototips. Caldrà prototipar tot allò que experimentaran les persones usuàries,
el procediment, les pantalles o els documents que veuran, per exemple. Caldrà fer tangible ràpidament el disseny perquè es pugui revisar. Com més aviat el toquem, més aviat hi veurem els errors. Finalment, els prototips es portaran a validació. En aquesta fase hi intervindran les persones que hauran de prestar el servei i les persones destinatàries. Aquest tipus de participació s'anomena cocreació i és fonamental per garantir que els serveis responguin a les expectatives de la ciutadania. El servei s'ha de revisar cada any, perquè res surt perfecte a la primera. Recursos i eines per fer-ho realitat. El disseny de serveis ha de ser àgil i ha de permetre que equips multidisciplinaris, on també trobem la ciutadania, arribin ràpidament a comprendre i a consensuar les característiques del servei. Per fer-ho més fàcil, la metodologia de disseny de serveis de la Generalitat de Catalunya incorpora un repertori d'eines i dinàmiques per facilitar la recollida d'informació i d'idees, la presa de decisions i la seva validació. Trobareu més informació a la guia de serveis digitals. Si teniu algun dubte o consulta, us podeu adreçar a la Direcció General d'Administració Digital a través de l'àrea d'organització del vostre departament. Preparats per dissenyar serveis digitals?